Hola, sóc Jovi Cesser, sóc periodista i escriptor i sóc d'Ondara, a la Marina Alta. Per resumir-vos un poc la meva trajectòria, jo ja tinc ja 7 llibres entre reculls de contes i novel·les publicats, però en destacaré tres que crec que són els més representatius. El 2012 vaig publicar el llibre Últimes Existències amb l'editorial Bromera. I és el Premi Ciutat de València, és un relat de contes sobre la crisi econòmica i és, diguem, on hi ha més present aquest vincle meu entre periodisme i literatura. Després, ja el 2016, vaig publicar esta novel·la, Premi Vila de Lloseta de Mallorca, amb l'editorial mallorquina Avia Edicions. El traductor és una comèdia i estic molt pagat d'ella, va per la segona edició ja. I vos parle del meu últim llibre, que és Pedres que han de ser remogudes, Premi Alfons el Magnànim, i que va eixir fa uns mesos i que amb motiu del Covid-19 he hagut d'avortar les presentacions. Sobre per què vaig començar a escriure, que és una de les preguntes que des de la Fundació Full ens llançaven, per què escriu, no?, un escriptor. Jo he d'acudir un poc a la memòria adolescent i pensar en la manera que un vol descriure el món, reflectir el món tal com el viu. Hi havia aquest estímul, no?, de plasmar el punt de vista, de treballar un poc quina és la perspectiva de l'adolescent davant del món. I en això els meus primers relats realment són prou visuals en aquest aspecte. Després, pel que fa al meu procés creatiu, he de dir que no tinc una disciplina com a autor per temes professionals. Tinc responsabilitats que impedeixen que tinga una rutina marcada. Sóc un autor prou nocturn, és a dir, li lleve hores a la son per escriure, que no és res saludable, però és un poc, diguem que és un dany col·lateral, no? Perquè realment durant el dia no tinc temps. Això sí, els caps de setmana intente tindre una rutina, però no escric sempre, tinc parons, no?, durant i etapes en les que preferís només llegir i estar un poc més pendent del que es cou que no crear pròpiament. Quan enceta un procés ja creatiu sí que ja invertís molt més temps. Després, sobre els personatges i el vincle entre els personatges, ficció i realitat, ahir sí que crec que per molt que intentem sempre posar-nos la cuirassa de la ficció com a, diguem, vacuna, crec que sí que ens abeurem molt d'allò que ens envolta per a crear i en la meva obra jo crec que sí que hi ha moltíssimes analogies, no?, amb la vida i fins i tot amb un mateix. Però crec que això és prou habitual, encara que ho emmascarem amb diferents estratègies, no?, narratives o de dades o noms dels personatges. Sobre els autors i autores que més m'han influenciat és una pregunta molt complexa perquè crec que hauria de separar, no?, entre els orígens de l'escriptura, no?, quan vas començar, i crec que Quim Monzó va ser una grandíssima influència amb El perquè de tot plegat, una novel·la que vaig llegir en l'institut i que em va obrir tot un ventall, no?, del que es podia fer en la nostra llengua en narrativa a nivell contemporani. I després ja com a lector adult, sobretot, sóc molt eclèctic, agafo molt de diferents fonts, però jo diria uns autors de capçalera per a mi, sobretot Truman Capote, va ser la influència, per exemple, per a Últimes Existències, allò de convertir la realitat en ficció. Després em fascina molt l'autora belga Melina Tom, que és una autora molt peculiar, però m'agrada molt el microcosmos que construís i aquest format que té de novel·les curtes m'agrada moltíssim. I és, diguem, encara que hi ha com diferents flaixos, no?, del que fa ella en el que jo escric, però crec que no necessàriament un autor que t'influència has de mimetitzar-lo, crec que això no és la via. I després parlaria, per exemple, de molts autors de narrativa negra en estos moments que sí que m'han nodrit, no?, des de la Patricia Highsmith, per exemple, que encapçala el meu llibre una frase d'ella. I, per últim, sé que era
també una part d'aquest vídeo, fer-vos una recomanació literària. I jo, en este cas és poètica, vos recomane El cor heretge d'Aina García Carbó. Crec que és una veu interessantíssima, poètica, d'una activista literària també, com és ella, i la recomane molt bé perquè ja dic que vaig coincidir amb ella amb els premis d'Alfons el Magnànim, el poemari el vaig llegir posteriorment, ja havia llegit alguna cosa seua i crec que vos encoratge a la lectura, crec que és una poeta molt prometedora. I amb això tot, vos encoratge sobretot a llegir, que crec que és la missió d'aquest enregistrament. Llegir, viure la literatura i sobretot contagiar-se, no? D'aixes històries que ens permeten viatjar i traslladar-nos més enllà. Així que tant de bo la lectura sigui el vostre aliat en aquests dies de confinament.